Bé, jo us faré una reflexió sobre l'arquitectura i els espais interiors i la concepció de límits i com aquests límits cada vegada es difuminen més. Jo us llegiré unes frases que intenten reflectir una miqueta la imatge que he triat i m'agradaria que, més que comentar-les, llegíssiu, us inspiréssiu una miqueta amb la imatge i també llegíssiu el projecte, perquè... Què passa? Ah, que no agrada. Bueno, us les llegiré, a veure, intentaré tenir una bona dicció. Els límits de l'espai desapareixen dissolts en les pròpies qualitats dels materials. La realitat apareix duplicada, substituïda pel reflex i recol·locada en un altre lloc. Això és una obra del Robert Smithson del 1969, és un paisatgista i un artista d'Atlanta. Els reflexos dels materials es superposen mitjançant la transparència, es produeixen desplaçaments de l'espai imaginari. Això és una intervenció de la Fabra i Coats, del Rojanget i el Bacardit, és una obra relativament actual, que tenim la intenció d'anar a visitar-la, si podem, abans que s'acabi el curs. La representació de la transparència simbolitza l'espai desitjable, l'extensió infinita del temps i de l'espai. El pavelló de les Cols, dels Aranda de Pija en Vilalta, a Olot. L'espai transparent constitueix un entorn artificial afectat per les influències externes i internes a través d'uns límits que reaccionen amb l'entorn. Això és la Fundació Cartier del Jean Nouvel a París. És un projecte en el que el més interessant segurament és el tractament del vidre. Els límits de la mateixa obra esdevenen flexibles responent a l'entorn immediat, transformant la nostra percepció i adquirint l'arquitectura una complexitat visual extrema. Els límits desapareixen i quasi no sabem si estem a dintre, si estem a fora, si l'arbre és un reflexe, si està dintre de l'edifici. Un espai en aparença net i clar s'estén infinitament, conduint-nos cap a la supressió dels límits a través de la multiplicitat de percepcions. Això és una fotografia amb molta intenció del pavelló Mies van der Rohe de Barcelona, on Mies ja suggeria, diguéssim, aquesta difusió dels límits. Això és un quadre del Jorge Pombo que superposa ciutats, on la transparència aparent representa la percepció simultània d'instants. Més enllà d'una característica òptica, allò transparent deixa de ser perfectament clar. Aquesta concretament és la superposició de Madrid i Istanbul. Allò que és opac, en aquest cas el mirall de la Sana, de la Sejima, es percep transparent, no diferenciant allò que és reflex o allò que és real. Allò que a través de la transparència veiem clar esdevé ambigu. L'ambigüitat pren el valor dels límits, de les formes i els espais. L'espai interior transforma la seva percepció mitjançant una interferència. En aquest cas, el vidre ja no és un vidre transparent, sinó que té, diguéssim, un treball, una opacitat que ens fa produir aquesta interferència. És un projecte de l'Aldo Arroyo al Banc Arquia. Això és un fotògraf, el Michael Beasley, que va fer tota una sèrie de fotografies des del 2001 fins al 2003 des de la mateixa posició, on la transparència permet la superposició de múltiples percepcions. Durant 3 anys, pràcticament, això és la reproducció de la sobreposició de les diferents fotografies. Infinites percepcions que creen múltiples interpretacions, realitats construïdes a partir d'un nou espai intangible. Això és un projecte de la Biblioteca de la Universitat d'Utrecht, del Vilarets, on es veu perfectament que deixem de concebre o entendre l'espai. Això torna a ser un quadre del Richard Estes, un artista hiperrealista, on les noves realitats distorsionades
fragmentades i sotmeses a la complexitat i a la desmaterialització dels materials reflectants. Treballava amb aigua, amb els reflexos de l'aigua, dels materials com podien ser les xapes, etc. Això és una casa del Koolhaas, a Patio Vila, Rotterdam, una nova complexitat òptica on els reflexes es multipliquen, es desvien o s'interrompen i l'interior i l'exterior es barregen. Això és el propi reflex del pati incorporat a l'interior de l'espai interior. Més proper, al Centre de Cultura Contemporània del Pinyol i Vilaplana, el misteri que amaguen les façanes es troba en les superposicions fortuïtes que provoquen els reflexos accidentals de la llum sobre les superfícies brillants o translúcides. Noves realitats subjectives sotmeses a un aparent equilibri visual en el que no es diferencia amb claredat allò que és reflex o allò que és real. No ens podríem imaginar que des d'aquest vidre podrem veure el port de Barcelona. Minimitzant la barrera perceptiva entre l'interior i l'exterior, evocant la naturalesa del vidre com a material i dissolent la seva naturalesa sòlida. El vidre sabem que pesa, que té un gruix. Doncs això és un projecte del Schumi, a Groningen, on va fer un pavelló completament vidriat. I això és un projecte del Wright, a l'edifici Wanson Bax, on la frontera entre el suport, això són uns tubos de pírex, i les superfícies desapareix, deixant d'existir la distinció entre material i revestiment. Quasi podríem dir que és el mateix. D'acord? Això també és una instal·lació del Sergi Salat, a Xangai, on és un espai on produeix una sèrie de mòduls amb superfícies molt reflectants i les capes de reflexió del vidre multipliquen l'espai interior i dissolen les superfícies sòlides d'aquest vidre. Per tant, la nostra percepció és quasi infinita. Això és el Mercat del Born, és una de les visions que es poden tenir de Barcelona a través d'una marquesina d'un pàrquing Saba. La percepció simultània d'instants genera un nou estat produint situacions impossibles de la realitat. Això només ho podem aconseguir amb aquesta capacitat que té l'home. Això és una frase del Koolhaas que em serveix per evocar una miqueta això. Els límits esdevenen transparents, a vegades translúcids, a vegades opacs, misteriosos, reveladors o muts. Quasi sempre poden arribar a ser també naturals, com podria ser aquesta finestra que no té ni vidre.